Sabem quin dia és Carnaval. Hola, bon dia. Jo us presento això que parla del Carnaval, que és una celebració que pretén el culte lunar. Per aquest motiu és una festa mòbil. Quin dia seria Carnaval el 2099? I Carnaval en l'any 2099 serà el 20 de febrer. I hem escrit en català les frases de la Luna, les següents. Era així que es vol disfressar de Batman perquè al seu germà li agrada molt i ho vol fer per ell. Jo em vull disfressar de rapera perquè la meva client es vol disfressar i jo vull acompanyar-la. I aquí estan tots els dies. I som el grup El Carnaval de Venècia. Existen els més famosos que hem trobat, el de Mèxic, el de Colòmbia, el de Rio de Janeiro, el de Tenerife, el de Cádiz, el de Les Palmes i el de Múrcia. La majoria estan a Espanya. I aquí hem fet un resum del vídeo que vam veure. Es pinten les cares, es posen màscares i tenen molta decoració. Fan concursos de disfresses i exposicions de còmics i també els venen. Un any, una persona va guanyar un concurs que es deia Estela. I a Venècia, els de costum, vendre còmics a Carnaval, Carnavals famosos, i aquí tenim alguns. El Carnaval de Cádiz, el Carnaval de Navalnet. El Carnaval de Venècia neix a partir d'una tradició del segle XVII. Jo vull disfressar de Pikachu perquè m'agraden molt els Pokémon. Hola, bona tarda. Us volem presentar el grup d'una caseta per fer una crema catalana. Els de la crema catalana són un litre de llet, una llimona, una taronja i anís. Per a quantes persones són? Per a 4 persones perquè és petit i no hi ha A mi bolets. m'agradaria disfressar-me d'un hindú perquè m'agrada molt A casar. mi m'agradaria anar d'Ada perquè saben volar i a mi m'agrada fer-ho. Som el grup 4 i som la Kai, els amics Hugo i Raül ens diran un poema. D'aquí. La crema. Miquel Martí. La crema quan crema, no és bona crema. Cal deixar-la reposar i posar-la en nevera per fer postres l'endemà. L'endemà fa un gruixut que s'hi sert tota per sobre. Sempre fem vellut i de sota hi ha un mar mort d'or. Després aquí hem posat les aules difícils del poema, com un té i el llum. Després, a mi m'agrada disfressar-me de Bugs Bunny perquè quan tenia 3 anys em vaig disfressar de Bugs.